Continuem amb les entrevistes a candidates a Fallera Major de València 2023 i la següent nos va dir ella mateixa el nom, el cognom, l'edat i la falla. El meu nom és Marta Durà, tinc 26 anys i de la Falla d'Illes Canàries d'Amadells, del sector Camins al Grau. Molt bé. I com sona això de ser ja candidata a Fallera Major de València? La veritat que va ser molt emocionant, crec que encara estic en un núvol i en un somni i que poquet a poquet hem de baixar a la terra i dir sí, ja som cort i una de nosaltres, Fallera Major de València. Val. Per què Carmen Martín ha sigut una gran Fallera Major de València? Crec que ha sigut una bona Fallera Major de València per la seva cercania amb la gent. Crec que sempre és allò més important que s'hauria de valorar en la Fallera Major de València perquè ha d'estar molt de temps en fallers que no conec i la veritat que ella és superoberta, sempre parla amb tothom i crec que és molt important. Sí, el que és que tinga facilitat de paraula, que siga propera. Sí. Nosaltres, abans de ser cort, va vindre a les preseleccions i en uns altres actes, com l'entrega de fotografies que van coincidir en ella, i parlava amb nosaltres com si es coneguera de tota la vida. I per què vols arribar a aquest lloc a ser la seva successora? Bueno, successora de moltes. Sí, la veritat que perquè crec que és el somni de tota fallera. A més, soc fallera des que vaig néixer i perquè seria un somni fer realitat. I què potenciaries i què rebutjaries, què eliminaries del Montfaller, de la nostra festa? Potenciaria molt la paraula germanor entre comissions, crec que és molt important i a més no només entre comissions sinó també entre sectors perquè moltes vegades només coincidim al brindis i a la gala fallera i els sectors que estan propet pot ser que puguen fer més activitats junts. I eliminar, crec que no eliminaria res. Ja està bé com està. Sí, està bé com està. Molt bé. Haveu pensat que sereu les 26 primeres cors d'honor i falleres majors en passar per la nova plaça de la Reina? La veritat és que no. A més, és que la meva comissió sempre va pel carrer La Pau i fa, no res, unes horetes, he sigut conscient que no vaig anar per primera vegada, no vaig anar pel carrer La Pau i això ja em feia molt feliç, però ara que tu dius això, la veritat és que sí, que va ser una situació, un acte molt important per a nosaltres i també per al Montfaller i per als ciutadans. Des de luego que sí. Val, què és cardioversió valenciana? Que ja m'han xivat que ho haveu parlat en el WhatsApp. Sí. Ho hem parlat aquesta vesprada, hem dit, a veure, la nostra falla ja té lema, ja hem vist el seu esbós i la veritat que crec que és emoció, que és color, perquè l'esbós porta molt de color i cultura també. La veritat que estem molt contentes i molt feliços. Que ganes de veure-la. Sí, la veritat és que sí, tenim moltes ganes. Volem gaudir també molt del que ens ve ara, però crec que aplegar a març serà únic. Sí, així és. El valencià el portem bé? Estem veient en l'entrevista, que sense problema. Sí, preferís parlar en castellà, però també em sent molt còmoda parlant en valencià, no tinc cap problema. Perfecte. A què et dediques professionalment? Soc mestra d'educació primària amb l'especialitat d'anglès. En juliol vaig fer les oposicions i les vaig aprovar i ara estic desactivada de la bolsa per a gaudir de tot això. Clar. Sí. I ens pots dir com se pronuncia, perquè així cada un se pronuncia com vol o com pot, millor dit com pot. Sí. El nostre mitjà és la nostra passió les falles. N'hi ha gent que diu our, com se pronuncia de veres? Our passion. Our. Vale, vos ha quedat clar? Però no és que se pronuncia així, sinó que estan bé totes perquè depenent de l'accent d'anglès que utilitzes és d'una manera o una altra. Per exemple, el britànic és d'aquesta manera, però sí que és veritat que els Estats Units és de l'altra.
Ah, val, doncs mira, ja que està tot bé. No s'ha quedat més clar. Val. Com gestiones la teua salut mental? La veritat és que tracte de veure molts vídeos que t'expliquen diferents situacions. També m'agrada molt la relaxació, aleshores em relaxa molt la ment ver vídeos relaxants i això. Molt bé. I quina frase d'estes reflexives, o no? O sigui, quina frase t'identifica més o te la tatuaries perquè dius és que sóc jo en esta frase? A veure, no me la tatuaria, però pel meu càrrec diria que cada maestrillo tiene su librillo. És de veres. Sí. Molt bé. El teu... Ara me dona por parlar en inglès, en la paraula. A veure si ho dic bé. Diu en castellà, no passa res. No, a veure, el teu outfit del dia a dia? En el dia a dia, a l'estiu i a l'hivern, m'agraden molt els vestits, però no arreglats, els vestits del dia a dia. La veritat que sempre que puc em poso un, i més a València que no fa molta calor, però no molt de fresc. Aleshores m'agrada molt, però uns vaquers, unes sabatilles i qualsevol cosa. I arreando, sí. I a patear. Sí, la veritat és que sí. A més, el meu ofici fa que tinga que anar còmode al meu treball. Clar, en xiquetes, sí. Vamos, sempre és bàsic. Val. En què concert o festival de música has gaudit més? Concert, l'últim concert que vaig poder anar de Vetusta Morla, que va ser un espectacle, la veritat, i festival de música en el Festival de les Arts, que cada any vaig. Així propet. Sí. Perfecte. I què llibre i pel·li ens recomanes? Llibre, ara mateix estic llegint Lo que te tenía que decir no te dije, d'Elisabeth Benavent. M'està agradant, però cadascú té el seu llibre preferit, la veritat. I pel·li, la veritat és que m'agraden moltes, m'agrada molt. Si ens remuntem a un clàssic, El diari de Noa, per exemple. Molt bé. I parlant més de xarxes socials, seguixes algun youtuber o instagramer o eres seguidora d'alguns? Sí, moltes. Seguix a moltes influencers perquè m'agrada veure els outfits, però a moltes, la veritat. Hi ha alguna que no es pots dir? Maria Pombo, per exemple. Molt bé. I per últim, què les diries a les falleres i als fallers? Que als fallers i falleres les diria que continuaren gaudint, que la cultura són part de la cultura i que això està en les seues mans, que sempre que necessiten algo de la nova cort que anem a estar ahí per a ells, i als que no són fallers els animaria a intentar disfrutar de la festa, perquè de segur que si no són fallers és perquè mai l'han provat. Efectivament, molt bé, moltes gràcies i moltíssima sort en la telefonada, que és la pròxima parada. Moltíssimes gràcies. Gràcies.